Anem a muntar un moment espectacular per assajar la sortida de Neymar i perquè aquest noi de l'escola del Barça se senti per tota la vida un autèntic privilegiat. Arriba la gespa del Camp Nou, Neymar Júnior! Imagineu-vos, aquest nen no dorm, no avui, no. Aquest nen no torna a dormir fins després de l'estiu, ja. Petitó, l'has d'anar a buscar, aquest nen, eh? Em sembla que l'Edgar o no el tenim o el tenim buscant altres...